serà el coral nou rebrot d'Altafulla. El coral nou rebrot d'Altafulla, l'any 2014, el coral va celebrar el 50è aniversari. Vam començar amb iniciativa del mossèn Castellà i Manresa, a l'hora de formar el cor parroquial l'any 1964. El diumenge de resurrecció del 1965 es van cantar les primeres caramelles, essent la sardana, sol i directe, la cançó que es va inaugurar. L'any 1970 va formar part de la Secretaria de l'Institució de Catalunya. I era l'any 1972 que aquesta coral participà en la trobada de corals d'Altafulla amb més de 200 cantants. A petició dels marquesos de Tamarit, canten per primera vegada el Passeig d'Altafulla, que era l'any 1974. Des d'aleshores, sempre les seves portes han estat obertes per fer concerts amb corals convidades o caravelles. Van ser membres del Cor de Claver, també compartint la gesta del Camp Nou en 3.500 cantaires per estrenar el Camp del Barça. L'himne del Casteller va ser una de les nostres estrenes l'any 1976, donant que van gaudir de composicions realitzades especialment per aquest coral. Des del 2002 col·laboren la representació del Via Crucis Vivent, sota la direcció de Joana Badilla. Han participat any rere any amb la parròquia d'Altafulla i l'ermita de Sant Antoni. La coral Nou Rebrots ha compartit el cant en gran número de corals de la geografia catalana i aragonesa. 52 anys de vida de la coral donen per molta història, que hagués estat recollida en un llibre escrit per la nostra companya Arantxa Arcavalte, amb el suport de tots els cantaires, i també han fet possible que la coral es mantingui activa durant tots aquests anys. El nostre director és Dani Català, i actualment la coral la formen 34 cantaires. El grup Nou Rebrots de Altafulla es cantarà Jovenívola, lletra i música de Lluís Millet, Maria de les Trenes, la lletra de Riguera i música de Saterra, i Altafulla, a l'arena de Francesc Cuenca, dirigeix la coral el director senyor Dani Català. Thank you.
de tot passar. Feia de fugir les penes la bellesa d'un instant, convertit després en cant. I res que hi hagi fet el seu portal, la secció de l'ús i lluny, resplendia la mia la bondat, la victòria en què seria el que ve també entrenar. Coneix el Tafulla i no coneix el...